Hola, bon dia, soc en Joan Molinera, soc un adjunt de seguretat del Rally Catalunya Costa Daurada. Formem un equip junt amb els Infos, una sèrie de vehicles que portem a sota, que el que fem és precisament vetllar per la seguretat del públic i pels pilots. És una feina a vegades complicada perquè hi ha gent que no entén precisament que un lloc on ell potser ha estat ja durant moltes hores sigui un lloc on arribem nosaltres i el fem fora, però també han d'entendre que és totalment per la seva seguretat i pel bé del propi rally. Hem de vetllar perquè això sigui així, que el públic estigui ben col·locat, que col·labori amb nosaltres, que ens ajudi i que d'alguna manera puguem donar els trams com a ok perquè es pugui desenvolupar la velocitat en allà. Si no és així, anul·lem els trams, que el que necessitem és ajuda del públic perquè els que estan ben col·locats ens ajudin amb els que no estan ben col·locats i d'aquesta manera podrem tirar endavant aquest rally, que és el que volem tots.